Oli, benvinguts a les meves últimes lectures. Això és un vídeo que ja us vaig portar per aquí l'any passat i que faig bastant a TikTok, en què us parlo dels últims mangas que he llegit. Com que són mangas que no és el primer volum, sinó que ja porto diversos volums i que ja he anat comentant al llarg del temps com els llegeixo, Déu-li hola al Nuc, ho faig amb spoilers. Us avisaré quina sèrie vaig a parlar per si no aneu per aquell volum, saltar-vos-la, us deixaré per aquí baix els capítols perquè pugueu saltar també les sèries que no us interessen. Avui parlarem d'un total de 14 volums, que són aquests, són de 3 editorials, de Distrito, Milky i Planeta. No són 14 sèries perquè hi ha alguns volums que són, alguna sèrie que hi ha més d'un volum, i començarem per Distrito. Cross Game, una sèrie de Mitsuru Adachi. Jo sóc molt fan de Mitsuru Adachi, encara que les sèries siguin totes bastant semblants. Sóc molt fan de Touch, tinc Touch, la vella, de la Manga Line, i també tinc Q&A de Panini, així que estic encantada que Distrito l'estigui recuperant i que Norma ens porti en un futur, em sembla que bastant proper, una nova edició de Touch. He de dir que a mi l'edició de Distrito aquesta no m'agrada gaire i és una mica cara, també són volums dobles, però quan puc, jo em faig amb un volum d'aquests. Si he llegit Mitsuru Adachi, és veritat que és tot bastant semblant. Vull dir, Cross Game s'assembla bastant a tots. Potser els personatges són una mica diferents, però en general són molt semblants, el tipus d'història, el tipus de romans, tot això. Però a mi m'agrada molt. Llavors jo penso que Mitsuru Adachi també el que té és que si t'agrada el seu estil de manga, d'història, de personatges, de comèdia, sobretot, de drama, perquè és un dramón, en general t'agradarà. A mi m'agrada que aquí ja comencem a tenir que el protagonista realment està interessat en el béisbol i comencem a veure que li ha picat el gossanillo, no? Que ja no és allò de, bueno, ho faig per fer, no sé què, ara aquí ja comença a estar interessat de debò i comencem a veure el seu potencial. Tinc ganes de veure com avança, perquè això no deixa de ser un recuentos de la vida, espocón, drama, romans, ¿vale? Hi ha una mica de tot, però l'esport no és que sigui important, vull dir, això no és com Haikyuu o com Slam Dunk, per tant no és com un espocón dur, però al final el béisbol és important. En general totes les històries de Mitsuru Adachi giren al voltant d'algun tipus d'esport. El béisbol li agrada molt, llavors n'hi ha moltes de béisbol, que encara que no és el principal, no deixa d'estar aquí, per tant també és emocionant veure com avancen els personatges, els partits i tot això. Una història d'Almas Gemelas, el volum 7 d'Anaishi, un romans de persones adultes. Estic encantada amb que ens estigui important aquest tipus de romansos en què la gent va a la universitat i tal, no són tan adults, però ja m'hi sento més identificat. M'encanta el romans d'institut, però és veritat que, clar, no tot sentit tan identificat amb els problemes i amb els jaleos que tenen adolescents de 15 anys. En canvi, aquí, amb els 20 i pico, comences a veure problemes més reals. He de dir que no entenc com això pot seguir molts més volums. A veure, Nuc, has acabat? Molts més volums perquè ja estan junts i estan bé i viuen junts. Vull dir, no pot aparèixer entrar-se en discòrdia. No em sembla malament que sigui la història d'ells dos junts feliços, per dir-ho d'alguna forma, però no acabo de tenir molt clar com avançarà això i què és el que passarà. Perquè al final tots els conflictes que apareixen, que si el pare, que si la mare, no sé què, es resolen superràpid i superbé, perquè ells dos són boníssims i tenen una relació supersana. He de dir que potser ella em sembla una mica massa obsessionada amb ell i li donen com masses voltes i és com... Però també m'agrada el missatge quan la mare li diu, bueno, però és que, clar, i si després no funciona? Bueno, si no funciona ja es veurà, això no ho saps mai, però almenys ho hauràs intentat i tindràs records bonics i tal. Òbviament, ells dos m'encanten, ell és guapíssim, ell és increïble, és l'home que totes voldríem i que tots també. I m'agrada que a l'altre, que no me'n recordo mai com es diu, el Ross, és com... ho ha acceptat i ja està. Llavors intenta fer el millor per ella i ajudar-la i tal, però no s'interposa, cosa que em sembla molt sa i molt guai. I ja està, bueno, clar, acabar el volum amb això de que vol l'aprovació per casar-se amb ella, cosa que tampoc no em sembla tan estrany que li hagi demanat, vull dir, era a lo que anàvem, no sé. Què és això? Què més poden fer? Ja viuen junts, vale? No porten gaire temps perquè el següent ja és casar-se i tenir fills. Un romans d'institut, però que sí, les dues són boníssimes. La luna en una noche de lluvia de Kuzushiro, al volum 7 també. M'encanta. Elles dos són boníssimes, elles dos... M'encanta la relació que estan construint. M'encanta també tot el tema de com que ella és sorda, veiem la seva problemàtica i com li afecta en el seu dia a dia. I també m'està agradant molt veure més la relació de la germana petita amb l'altra noia, la que té... que li suen les mans i tot això. Em sembla que dona missatges molt guais d'acceptació a un mateix i d'acceptar la gent que és diferent, entre cometes, perquè al final, bueno, tots tenim les nostres coses, no?
I també el perdonar, no? Com gent que potser s'ha portat malament amb tu en un moment de la teva vida, doncs potser també era un moment que no estava bé, i aquestes coses, i doncs com pots arribar a perdonar i pots arribar a tenir certa relació amb aquesta persona. He d'admetre que vaig plorar en el moment en què... És que això, si fessin anime... Crec que potser està anunciat l'anime. El moment en què fa allò del coro i se la veu somriure i se la veu... tornar a plorar. Que tothom l'aplaudeix i li surt bé. És com... És que són molt mones, elles dos. Pues, no sé, em sembla un volum super bonic i super guai i super important. Llavors, no acaba amb res que diguis... No acaba amb res que diguis, uau, vull continuar, però és que són elles dos increïbles. Windbreaker, el volum 13, que no res sobre el 14, és que no sé què dir-vos de Windbreaker, vale? És una sèrie meravellosa, que a més està en català, encara no li tret l'etiqueta. Jo sé que molta gent no li està donant l'oportunitat, encara que ara hi ha hagut l'anime, però és una sèrie meravellosa, de veritat. Jo és que la gent la compara amb Tokyo Revengers, la gent es pensa que és una sèrie més, però és que és increïble. Ja només el dibuix d'ells i de tot és meravellós, però és que quan coneixes a tots els integrants de la Windbreaker t'enamores de tots. O sigui, no hi ha cap que no et pugui agradar. Bueno, a mi hi ha un que no m'agrada, però bueno, així en general. I el Sakura, i jo crec que és dels millors personatges protagonistes de shonen, així en plan més d'acció i tal. Em sembla meravellós, està super ben construït, té una personalitat que m'encanta, això que a mi normalment els protagonistes no m'agraden, però amb el Sakura, amor a primera vista, de veritat. Ara aquí estem en un punt de potser fins ara sí que havia hagut alguna batalla i tal, però s'havien centrat molt en els personatges, el desenvolupament del Sakura, de la integració en el grup, dels seus problemes personals i tot això, i aquí estem més ja en un moment pues, de batallites de, pues, al final no deixa de representar que són macarres, no? Pues s'han de pagar una mica, i de que aparegui el que entenc que és el dolent com de la sèrie, o almenys el dolent principal ara al principi. Aleshores estic molt intrigada, m'agrada molt aquest volum en això, en què potser se centra menys en els sentiments, els pensaments i tot això, que és una cosa que a mi m'agrada molt d'aquesta sèrie, però que també està molt bé, com fan tota l'estratègia, com s'entrenen, tot això m'ha semblat molt interessant, i penso que estem començant a veure bastantes coses del meu personatge preferit, que és el Suo, i tinc ganes de veure pues, què més se'ns explica d'ell i què descobrim d'ell, perquè és el personatge més misteriós i que a l'hora de veritat en què parla i es relaciona molt amb tots és del que menys sabem. També m'agrada molt que hi ha el Sakura i l'altre, que no me'n recordo com es diu, el dels cabells llargs, que tenen com aquesta combinació de que ells dos saben molt bé compenetrar-se encara que es portin malament entre ells. Llavors també és un moment bastant guai. Tot això ha de ser molt guai de veure l'anime. De veritat, espero que el renomin i facin una altra temporada i bueno, és que veure la Tsubaki en acció també és una meravella. I l'edició en català de Windbreaker és que de lo millor que ha fet Distrito. Les ganes que tenia jo de continuar amb aquesta sèrie, La Bèstia del Rei, el volum 10 i el 9. Ja aquesta sèrie s'està acabant, queda super poc, ja hem trobat el germà d'ella, ja l'han salvat, ja està tothom feliç. També comencem amb aquest volum, crec que en el 10 veiem pues, què li passa amb ell, què li ha passat durant aquests anys, com li ha afectat psicològicament, el rotllo de les personalitats i tal, que a mi ja m'ho veia venir perquè hi ha una sèrie d'Apple TV que és del Tom Holland, que és un rotllo bastant semblant al de el que li passa al germà, per tant jo m'ho veia venir, però és molt maco, i bueno, és que ells dos són tan monos i són tan... És que hi ha unes escenes increïbles, de veritat, és que no tinc paraules per descriure lo monos que són ells dos i les escenes quan estan junts, ara que poden estar junts i se sap tot i tal, és com meravellós. Llavors, m'ha agradat perquè pues, és això, és un manga que bueno, és de fantasia, llavors és la meva merda totalment. Hem vist com una part fosca, però també hi ha coses boniques. Llavors, és una mica l'equilibri que m'agrada molt que hi ha a La Bèstia del Rei, no? Com que t'explica coses fosques, t'explica coses túrbies, però després hi ha moments cookies i moments divertits. Per tant, és com... Hi ha un equilibri bastant guai d'això. El dibuix és pues, increïble. De veritat, jo és dels dibuixos que més m'agrada i penso que el fet que tingui pocs volums està molt bé perquè ara pues, ve tot el rotllo de qui serà emperador i totes aquestes coses i jo crec que després d'això ja s'acabarà, però és que té la llargada perfecta, vull dir, em sembla una sèrie ideal, a més els volums són super finets, per tant, si us agrada la fantasia és una sèrie que us recomano molt, molt, molt
i més si ja si us agraden els rotllos de Palau, i rotllos amorosos, amor prohibit i tal, de veritat, és que és la vostra sèrie. Una altra cosa que també m'agrada molt d'aquests volums és la relació que s'ha creat entre ella i l'altre germà, que és com una mica el seu confident i tal, i amb ell baixa la guàrdia, no? És com més ella, perquè al final no deixa de ser una nena, ella, vull dir, ha estat durant molt de temps intentant lluitar per aconseguir salvar el seu germà i aquestes coses, però no deixa de ser una nena, llavors és com increïble, però a la vegada ell també és com una mica picarón, no? I li agrada com burxar-la i com buscar també molestar el seu germà i aquestes coses, llavors està molt bé. És que vosaltres esteu veient això? Esteu veient això? Meravella. Passem a Milky Way, un altre romans, molt diferent, d'institut, i això és un shonen, perquè després diguin, no, el seixe de romans. La nobleza de les flores. Jo crec que realment és un dels meus romansos d'institut preferits ever, ells dos. És que, de veritat, estic tan farta de les relacions tòxiques, o sigui, no és que no m'agradin les relacions tòxiques, perquè a vegades tenen com aquest, perquè després parlarem un munt de relacions tòxiques, però ells dos tenen una relació tan sana i m'agrada tant que hi hagi mangas que estan triomfant de romans que representin les relacions amoroses així, perquè llavors la gent vol aspirar a tenir una relació així, com la de una història d'almes gemeles, com... Ja us ho diré. Más allá del amor, també em sembla una relació molt bona, Yamada Kun és meravellosa, Estudio Cabana no, Estudio Cabana també són supertòxics. Llavors m'agrada molt que hi hagi aquests romansos que triomfin perquè es mostrin una relació tan maca. Aquí doncs, ja estem 100%, ells dos ja estan junts. I ja el volum 11 no és que em desagradés perquè t'expliquen molt la relació amb el germà i això és molt guai, és molt maco. També vaig plorar una mica quan van ensenyar el de el germà i quan li diu en plan de bueno, com que tot està bé, no? Perquè el germà intentava que tingués amics i tot això i quan el germà veu que tot està bé es queda com més tranquil, no? I bueno, també tota la part de l'aniversari de la Hoshina, com es reuneixen, com aquesta comença a formar part també del grupet, també és molt guai. També m'agrada molt la reflexió amb el rotllo del germà de com no has de ser perfecte amb tot allò que vols fer i com no tot surt bé a la primera. Si alguna cosa t'agrada, t'has de seguir esforçant i ja et sortirà millor a la pròxima i perquè alguna cosa no et surti malament no vol dir que ho hagis d'abandonar i ja està. És un missatge que m'hauria d'aplicar més i que m'agrada molt. Respecte al volum 12, tota la primera part, em sembla bé, però és com una mica relleno, no? La història d'aquesta que es vol tornar a declarar amb ell perquè va ser el seu primer amor i es va portar malament amb ell i tal i qual, però després quan la veu que està amb la seva nòvia decideix no fer-ho i tal. No està mal, però és un personatge una mica com que no empatitzo amb ell, vull dir, és que m'és igual que li passi. Les amigues i tal és molt guai i tot, com són majes, però és que de veritat m'és igual el que li passi a aquest personatge, si no torna a sortir, que no crec que torni a sortir, serà igual. En canvi el que sí que m'agrada molt és tota la part de Nadal, bueno, sí que la part aquesta en què li diu que hi ha una cosa que ella sap per al seu futur però que és un secret, òbviament s'està referint a ell i ell no ho pilla perquè és curt, perquè em sap greu però sou curts i no pilleu aquestes coses, també m'agrada tota la reflexió sobre el que fem al teu futur. Al final tenen raó, amb 16 anys has de decidir el que vols fer la resta de la teva vida, que no és veritat perquè és això, tu amb 16 anys pots decidir, pots estar molts anys estudiant, pots estar molts anys fent alguna cosa i després als 30, 40, 50 canviar radicalment de vida, no? Però està molt bé que hi hagi tota aquesta reflexió de com el món, el teu entorn, et força a intentar una cosa i també a fer una cosa que és el correcte o que és el que hauries de fer o que és el millor, no? I que potser tu vols fer com una cosa totalment diferent. Em fa una mica de bola el fet que siguin com tota l'estona repetint, que tota l'estona siguin en plan de és que tu m'ho has explicat i ara no m'ho vols explicar, llavors jo ho he vist amb tu, saps el rotllo aquest entre els nois, que com que no s'expliquen res entre ells, després intenten crear aquest ambient de no, sí, és un ambient, com dir-ho... És un ambient segur, en què pots explicar les teves coses, nosaltres no et jutjarem i tal i qual, i al final ho acaba explicant, no? Perquè és com aquell força. Llavors és com, ha passat ja 3 vegades. Primer amb el protagonista, després amb el del cabell llarg i ara amb aquest altre. Bueno, és que amb el del cabell vermell no pot passar perquè ho ha explicat tot. Que també em sembla bé, vull dir, és bastant directe, cosa que a vegades també és correcta i has de ser més així i no tant amb segones. També m'ho hauria d'aplicar. Però bueno, que està bé però se'n fa bola. És com una mica com, bueno, i el moment en què li diu amb ella que vingui i l'abraça,
que monos. I després ella està super nerviosa perquè l'ha abraçat. És que la Kaoru és tan mona, però tan mona, és que com no pots estimar-la, vull dir. I ja està, després la part en què estan junts per Nadal, doncs també són molt monos i, bueno, sin més. M'agrada molt el capítol final extra, que es prova la jaqueta i li fa com vergonya que el vegi, no sé què, i després amb ell li fa com cosa posar-se. Són molt monos, tio, és que... Què més vols? Són boníssims. Passem als tòxics. El volum 8 de La boda de les luciérnagas. Totalment al contrari del que estàvem parlant fins ara. Vull dir, ells dos són supertòxics. Vull dir, ell és terrible. Vull dir, ella s'ha enamorat d'ell, té algun síndrome d'Estocolmo o alguna cosa d'aquestes, perquè no té cap mena de sentit que s'hagin enamorat. Vull dir, cap mena de sentit. Però és veritat que aquesta sèrie té alguna cosa que t'atrapa i, bueno, més ara que el pare l'ha agafat, li ha dit que va ser ell qui va manipular tot això i que s'ha casat sí o sí i que, òbviament, no es pot casar amb ell i que si intenta alguna cosa amb ell, doncs que el matarà. O que l'enviarà a la illa i deixarà que facin el que vulguin amb ella. Llavors ja la germanastra, que sembla que està ajudant, jo no acabo de veure molt clar el que està fent i quines intencions té, però, bueno, també m'ha fet una mica ràbia perquè el volum realment és això és una història extra que, bueno, va estar bé, no? Sempre és una mica per donar-li una mica d'interès al senyor aquest, al guardaespatlles, no? L'Otro, que no ha sigut mai l'Otro, però ja està, no té més. Vull dir, realment el volum és molt curtet. Passen moltes coses, com molt intens, però és bastant curtet, així que tampoc no tinc molt més a comentar. Aquesta sèrie també està acabada, amb aquesta sèrie em sembla que també han anunciat anime, també em sembla bé que estigui acabada i que a més no queden molts volums, perquè també vol dir que a mi m'agraden les sèries llargues, però també m'agraden les sèries curtes. M'expliques una cosa que és la història, és el que ha de ser, i no m'expliques milongues després per allargar-ho, ni t'inventes coses, ni s'acaba un arc i en comença un altre, i no té sentit, i allargues per allargar. Sobretot si són mangas com més, pues, espocons o són més com romans. Al final, un romans pots continuar, no? Però si la història va de com s'enamoren i com surten junts, allargar-ho de més no té gaire més sentit. Encara que la nobleza de les flores estan junts, tampoc no poden passar moltes més. Suposo que passaran coses més, no entre ells, sinó com personals, que és una mica la diferència que veig amb una història d'almes gemeles, que una història d'almes gemeles se centra molt en la relació d'ells dos i amb ella, i en canvi a la nobleza de les flores es centra més en les seves vides en si, i el dels seus amics i tal, no és només la seva història de romans. Aleshores, per això entenc que la nobleza de les flores pugui allargar-se una mica més i explicar-nos com més coses del seu dia a dia. Aquesta sèrie sabia que m'agradaria i m'ha encantat. El títol aquest superllarg de Reviviendo mis días en la Academia de Magia con un novio que no me recuerda, de Jin Shirakawa, que la història original són uns llibres, que és de Eiko Mutsuhana i Yukiru Aiga. He de dir que les edicions aquestes amb el soft touch tant d'Arechi, tant de Milky com la de Planeta, són molt xules, queden molt bé, però es ratllen, vull dir, les tinc destrossades, es ratllen i es marquen. No sé si s'apreciarà aquí aquest de Yurukam, però de veritat és una merda, no m'agrada gens en aquest sentit. Aquestes edicions queden molt bé i el tacte és molt guai, però és que a la mínima, no sé si aquí s'aprecia, aquí hi ha ara com una ratlla, no sé. Fantasia i romans és totalment la meva merda. També és institut, però té més pinta com d'universitat. Vull dir, jo m'ho prenc una mica com a que sí, representa que són com adolescents, però bueno, com si fossin universitaris. Pues és una noia que va a una escola de màgia, té el seu nòvio, tot ideal, un dia el seu nòvio es mor i són el volum 1, 2 i 3. I ella ressuscita i es reencarna en ella de jove, i llavors dedica tota la seva vida a intentar que el seu nòvio no es mori, encara que ella no torni al seu nòvio. Llavors m'agrada molt com reflexionen bastant del tema que al final ella està enamorada del seu Vincent, del Vincent que ella va conèixer en el seu temps i tal i qual. I el Vincent d'ara és diferent, perquè al final ells dos no tenen la mateixa relació, ni es coneixen de la mateixa forma, ella té tots uns coneixements, llavors realment aquell personatge és diferent, no? És el rotllo aquest efecte mariposa, no? Canvies una cosa, doncs hi ha coses que canvien. Llavors ell sí que acaba enamorat d'ella, perquè ho diu en aquest tercer volum, però està ratllat en el sentit d'això de que sent que ella segueix enamorada del seu Vincent i que no l'oblidarà per estar amb ell. Llavors m'agrada molt que hi hagi com aquest dilema, aquest problema entre ells dos. Ella m'encanta, és graciosíssima, però he de dir que el meu personatge preferit és l'amic d'ell,
aquest moment en què li diu què ocorre i li fa la cosa aquesta com si li estigués i diu no, és que ja portava el pijama. M'encanta, és un personatge que espero que agafés més protagonisme i ens expliquin més cosetes perquè m'agrada molt i bueno, òbviament aquests dos en plan de classes socials diferents que no poden estar junts però estan enamorats es veu des del primer instant. I poca cosa més a dir, m'agrada el rotllo això que estic com una acadèmia de màgia tipus Hogwarts, li dona com un puntillo diferent i estic molt intrigada en saber què li passa al Vincent i pues, què més passa entre ells dos. Yuru-kan. De Yuru-kan, el volum 6, tampoc us diré gaire, d'Afro, és un manga de noies mones que fan coses. Són un tipus de mangas que a mi m'encanten, són super chills. És una mica com Makanai de les cuineres Maiko, que de fet tinc 2 volums per llegir i no trobo mai el moment, perquè jo això m'agrada llegir-ho super chill. Un dia que estic super tranquil·la que tinc ganes de llegir coses tranquil·les. Si no, no se'm fan bola. Aleshores, res, volum 6. És que no hi ha gaire. Són els protagonistes, aquí van a comprar cosetes per acampar, perquè dels diners del Nadal i tot això. També doncs, van a acampar que fa fred i tenen tot el rotllo aquest de que han d'acabar en una tenda de campanya amb uns altres, ve la profe a salvar-les. Bueno, és Yuru-kan, vull dir, en tots els volums passa el mateix, apareixen personatges nous, aniran a acampar a llocs nous, és un manga molt cookie, elles em tenen enamorada, de veritat, m'encanten, i res, també és un manga que vaig llegint bastant lent, però que ja m'agrada. Això, tenir volums doncs, per quan vull. I l'últim del que parlarem avui és el volum 9 de Princess Jellyfish. D'aquest manga, us vull dir, d'aquí Hishimura, segurament us faré un vídeo. No m'ha agradat al final, el trobo precipitat, trobo que li donen masses voltes a tot el rotllo de la marca, no sé què no quantes, i després trobo que tot s'acaba bastant perquè sí, perquè ho va fer un mag, plan de repente pues, ho salven i tot bé, i entenc que ells dos no acabin junts, perquè ella no està en aquest mood, ella no està en aquell moment, no? Però m'hauria agradat alguna coseta. Sí que és veritat que és que sí, però no. Llavors se'm fa precipitat, sobretot. Sobretot el problema que li veig és que se'm fa precipitat i que això, que jo volia que... Però suposo que també és una mica la realitat, no? Al final no sempre les coses van com tots volem i no tot és un romanç en final de conte, perquè a Tokyo Girls també acaba bastant així la relació amorosa dels protagonistes, entre cometes, però no sé, amb ells dos m'hauria agradat que tinguessin un final més tancat, més junts. I ja està. És que és una sèrie molt guai. Jo sempre dic que per mi, Akiko Higashimura és una dona que és una crack. M'encanta com fa la comèdia, m'encanta el dibuix, m'encanten les històries. És bastant densa, vull dir, hi ha parells pues, que no tant, però hi ha planes i coses que hi ha densitat, que hi ha molt de text. Aleshores, has de saber el que vas a llegir. I a mi penso que entrar en Tokyo Girls és més fàcil que en Princess Jellyfish. Perquè en cap... Bueno, sí, hi ha una mica de fantasia, no? Com a les dues, però xorrades, no us ho penseu que és de fantasia ni molt menys. Però potser en Tokyo Girls és com més fàcil identificar-te amb elles tres, sobretot si tens una edat ja més de 20 llargs cap als 30 i pico. Aleshores és com més fàcil identificar-te amb ella, amb les seves problemàtiques, amb els seus pensaments, llavors penso que és molt més fàcil d'entrar en l'estil de Kiko Higashimura i llavors, si t'agrada Tokyo Girls, jo crec que llavors has de passar a Princess Jellyfish. A mi Princess Jellyfish m'ha encantat, m'ha agradat molt més que Tokyo Girls, i això que Tokyo Girls em va agradar molt. És una història super random, és una història que si a mi me l'expliquessis et diria com he de llegir això, però en veritat, una meravella. I si us agrada la moda, el món de la moda, saber com funciona i tal, també és un manga molt interessant perquè ho explica super bé. I bueno, també parla de moltes altres coses, no? Però perquè us feu una mica la idea. I ja està, fins aquí les meves últimes lectures. Espero que us hagi agradat aquest vídeo, una mica recopilant el que em semblen aquestes sèries. També això, potser hi ha alguna sèrie que veieu, us crea l'atenció pel que dic i dieu, bueno, la llegeixo, així que també són com una mica recomanacions, perquè jo crec que en general, excepte un parell, és que són de les meves sèries preferides que s'estan publicant actualment al nostre país, totes. Vull dir, sí. Per tant, totes aquestes sèries, si heu pensat en donar-les la vostra oportunitat o alguna començar-la i tal, jo ho faria. Ja us he dit que hi ha algunes, La boda de les luciérnagas, Princess Jellyfish està acabada, són 9 volums dobles, La bestia del rei està també acabada, per tant, tampoc no són... Cross Game també està acabada. No són sèries que algunes són molt llargues, per tant, si les voleu donar un try, aquí estan. I ja està. Això és tot. Espero que us hagi agradat el vídeo. Ja sabeu, podeu comentar, donar like,
compartir el vídeo, subscriviu-vos, totes aquestes coses m'ajuden molt, molt, molt. Espero que tingueu molt bona setmana i ens veiem la setmana que ve. Adéu! Nuc! Vine aquí, vine a saludar, vine, vine. Has tret tots els mangas? Sí.